dels artistes o l'artista que pogués fer-nos la figura que a nosaltres ens semblava que ens agradés, que podia explicar coses, que explicava petites històries, que tenia aquella màgia, però no acabàvem de trobar l'artista que la pintés. La Mònica l'anàvem seguint, l'anàvem veient, i fins que ella també ha pogut, i hem pogut trobar aquesta coincidència de portar-la amb ella. A veure, estem acostumats a veure tot el que esteu acostumats a veure vosaltres, que són bodegons, les marines, els paisatges, les natures mortes, l'abstracció, però haureu vist que de figura n'hem portat molt poca, perquè molts artistes no inclouen la figura en la seva obra, perquè en el moment que posen una figura, automàticament aquella figura ja pren un protagonisme dintre de l'obra i domina molt la pròpia composició. I això fa que molts artistes la ignorin, és a dir, l'artista que es posa la figura ja busca el repte de la figura, ja busca el que representa i el que és, però els que no tenen a la figura com a tema central en fugen bastant. Bé, doncs com deia, la Mònica ens va agradar per una pila de raons. Entre elles veureu que no hi ha cap tema en què la model estigui de cara a l'espectador. Bueno, això pot tenir moltes interpretacions, però nosaltres, com sempre, fem la nostra pròpia visió del tema i traiem la nostra conclusió, que no sé si serà acertada o no, però bueno, ahí va. En tot cas, el que sí pensem és que el fet d'agafar i treballar amb un tema, amb un quadre on la figura és l'element central i que no mirin a l'espectador. Quan hi ha un quadre que la figura mira a l'espectador, si tu mires el quadre automàticament es produeix com un cert enfrontament, com si te digués, què mires? Com si la figura aquella i tu hi hagués un desafiament, des de la persona que està dintre del quadre a l'espectador. Llavors això produeix un aïllament, de vegades s'estanca i depèn de la composició o de com treballa l'artista, com és el tema, quasi bé te pot arribar a rebutjar, a no deixar-te entrar en el quadre, com si no et deixés envair el seu espai personal o la seva intimitat. Llavors el fet d'agafar i treballar amb una figura on no s'encara amb l'espectador ens permet ser una mica curiosos, una mica voyeurs, una mica espectadors i descobrir o atrevir-nos a entrar més a dintre del quadre, a viure aquell moment, aquella petita història o aquella intimitat que si l'artista ens mirés a nosaltres segurament no hi entraríem. I aquesta és una de tantes coses que de la pintura de la Mònica ens fa que ens sigui curiosa, fa que fins i tot els seus títols està bé llegir-los perquè ella busca molt el títol per ajudar a descobrir el moment i a introduir l'espectador en el que vol ella que sigui aquell tema. Això és com el títol d'una novel·la, és com el títol d'una obra, és allò que t'orienta. Podria no posar-hi títols i deixar-nos a cada qual a la nostra interpretació del tema, però ella no ho fa això. Ella ens posa un títol perquè ens vol explicar una mica el començament de l'obra. I a partir d'aquí nosaltres que l'acabem. És a dir, ens deixa que entrem a dintre de la seva pintura, ella ha col·locat molt hàbilment, perquè tècnicament veureu que farem algun comentari, però poques coses se li poden criticar si és que es pot dir així. En tot cas, el fet de posar-nos aquests títols ens ajuda a entrar dintre de l'obra, ens ajuda a passejar-nos-hi i a ser una mica còmplices de l'artista a l'hora de descobrir, veure i seguir el tema d'aquell. És curiós, perquè hi ha temes que realment són prou suggerents com perquè aquesta història d'aquest quadre ens sigui prou atractiva com per viure-la plenament. Observeu la figura com hàbilment resol els temes de la llum. És a dir, observeu els cabells, les esquenes, les espatlles. Veureu com hi ha unes pinzellades amples, unes pinzellades que són perfectament dibuixades amb un cop de pinzell, el qual fa i dona la mida de la tècnica i de la capacitat que té ella per poder sintetitzar moltes coses amb un sol cop de pinzell. Això diu molt a favor seu en quant a la tècnica. I en quant a l'entorn, al fons, al lloc, mireu-hi les atmosferes que crea, com desdibuixa els fondos, com insinua, com la pintura és barrejada sense embrutir-se en cap moment, com té aquesta gamma i aquesta paleta rica de colors sense tallar-se, és a dir, a primera intenció, sense patir per arriscar-se. Hi ha moltes pinzellades que són sueltes, que queden, que allà estan, que s'han sigut molt atrevides i que han enriquit molt el quadre.
Per tant, bé, des d'aquest punt de vista és una obra interessant, és una figura hàbilment feta, veureu que del dibuix no té cap secret, els enquadres, les perspectives i els fondos funcionen a tota perfecció, els entorns de la figura i els espais oberts de darrere impecables. Per tant, una gran artista, la Mònica, ens estrenem amb ella, recuperem la figura com a tema, recuperem la figura com a deute que pensàvem que teníem que tenir i oferir-vos a vosaltres, que sou el motiu de tot aquest show, però és veritat, si no, no tindria raó de ser. Per tant, disfruteu de la figura, passegeu-vos per l'exposició, entreu amb el títol a la seva novel·la, a la seva petita història dels moments íntims dels seus personatges i descobriu aquestes pinzellades de claror, de llum, d'atreviment, que no deixen de ser un dibuix a primera intenció amb un cop de pinzell d'un centímetre, d'un centímetre i mig, de mig centímetre, però que en tot cas el que fan és delatar la capacitat tècnica que pensem d'una gran artista com és la Mònica a passar de la seva edat. Per tant, benvinguts, disfruteu-la com la disfrutem nosaltres.